Avui us porto a Oxygen. I què és Oxygen? Oxygen és un centre de bellesa unisex, amb un eslògan fantàstic. Diu, venir a Oxygen és regalar-se bellesa, salut i benestar. No es pot dir millor. La llista de tractaments és fantàstica. Eliminació del pèl. No, aquest ja no el necessito. Però n'hi ha moltíssims que segur que em aniran molt bé. I això ens ho explicarà perfectament la Estrella Pujol, que n'és la directora i propietària. Segur que la Montse ens hi porta de seguida. I tant, clar que sí, si m'acompanyen... Cap allà, doncs. Anem per aquí, endavant. Doncs si m'acompanyen... Sí. Endavant, aquí està la senyora Estrella Pujol. Estrella. Com estem? Molt bé. Ja som vells coneguts. Sí, home, ja fa anys, molts anys. Sí, anys que ens coneixem. Grans amics. Grans amics, no, molt bé. Vells no, bueno. Sí, vells. ja he vist altres vegades aquest centre d'Ester, ja sé que és fantàstic. Sí. He estat a les teves festes, que també són fantàstiques. Sí. Intentem que tot sigui cada bastant bo. any, no Moltes falla gràcies. mai l'Estrella, cada any fa la festa de les Gràcies. clientetes. Sí, no, i la fem ara el mes que ve. Tornarem. Totalment, t'esperem. Molt bé. És una cosa que fem sempre a les clientes Sí. i que els hi agrada, i és Sí. molt maco, perquè veure-les sempre vestides aquí amb tractament o veure-les allà ben arreglades i pintades Canvia molt. és molt maco. És molt maco, és una festa... Bé, és el resultat de la vostra feina? És el resultat de la nostra feina i crec que s'ho mereixen i ja s'ha convertit en una cosa tradicional i molt bé. Sí. Saps? Molt bé, moltes gràcies. M'agrada aquest despatx que tens, que a més la tauleta és just a mida perquè tenir la propera. Sí, és que és molt important en una consulta ser propera. Perquè si marques una distància, la persona no se t'obre i llavors no se sent còmoda. I és superimportant la persona que se senti còmoda, que se senti bé, confiada, té tota una sèrie de coses que val la pena. I a Oxygen ho mirem bastant, això, sap? El benestar de la persona. Des que entra a la porta fins que se'n va, intentem que tot estigui a la seva mida. Un estalviant em vas dir un dia, i segueixes igual, molt ben posat però sense luxe. Sense luxe. Perquè un s'hi senti còmode. Còmode, aquí donem benestar. I la vida, ja saps com està ara, que és una vida estressant, molt activa, i quan arriba la persona, i aquí, pum, es treu tota la càrrega de les esquenes, i es posa, s'estira, la mimem, està confortable, això no necessita luxes, és benestar. A veure, ara arribo jo que sóc un client. Deixa'm dir que sóc un client, sec. I m'atens des d'aquell cantó. A veure, què em dius? O què li dius a un possible client o clienta? Millor parlem de clientes, que és més maco. No, nosaltres tenim clients i clientes. Vull dir que vivim de tots, i ens fa il·lusió tot. I què vols que et digui? Amb un senyor tan guapo, tan simpàtic. I amb aquesta cavallera que porta tan fantàstica també. Noi, el cabell és el que menys. L'important és la vida. Oh, i tant. Les arrugues és bella. Una persona que tingui unes arrugues, que a una edat així ens tinguem unes arrugues, jo trobo que et dona personalitat. Jo faig sempre la primera visita, mai donem hora per tractaments sense que jo els hagi vist, o si és facial les veu la Patri, tenim una primera visita, que ella ens conegui, que sàpiga com treballem, com fem les coses i així. Llavors, si és el facial, doncs jo les veig, i si aquí tenim un petit biombo que es vesteixen, les miro davant del mirall perquè a mi m'agrada que es mirin i els hi faig donar compte dels inestetismes que tenen i del que poden millorar. I allà és el lloc que es desvesteixen, després se senten, depèn del que elles tenen, els hi fem, i motivo molt a les persones. Fem massatges de relax, tenim una fisio molt bona per totes les contractures, pel malestar que a vegades tenim quan estem molt cansats o així, doncs sempre passen per la fisio. I després, si és un tractament per aprimar o per moldejar el cos o així, doncs les veig jo, parlo amb elles, què és el que esperen, perquè, esclar, una persona de 50 anys no podem pretendre que sigui una de 30, no? Llavors mentalitzo la persona que ella s'estimi i que s'accepti. I dintre de tot que sempre estiguem el millor possible. I llavors jo faig molt coaching. Intento mentalitzar, no allò, ui,
no puedo comer, no puedo hacer dieta. Tots podem de tot. Vull dir, la vida ens es posa a vegades amb uns aprietos, que aquests aprietos són els que ens donen força. I aquesta paraula no puc no està al diccionari per mi. Tots podem. Llavors, parlo molt, nosaltres parlem molt amb la clienta, els donem molta confiança en si mateixa. I els tractaments ens surten molt bé. Fem uns tractaments a mida, si a una persona hi ha una cosa que no li agrada no li fem, però els fem molt a mida del que la persona necessita. I llavors amb les dietes jo faig una anamnesis del que és la vida alimentària de la persona. Amb aquesta vida alimentària li pregunto des de què es lleva fins que se'n va a dormir, tot la seva manera de menjar, si beu, si no beu, si orina, si defeca, totes les petites coses que a vegades la persona no s'entera, perquè anem al lavabo i anem perquè hi anem i no pensem si fa una hora o si fa 3 que hi han anat, això és molt important. Hi ha persona que, tinc feina, i s'olvida d'anar al lavabo. Llavors no, s'olvida de beure. Llavors els dono una sèrie de consells que crec que els hi van molt bé. I, les dietes les vaig canviant, cada setmana, cada 15 dies, segons... Perquè no avorreixin. No avorreixin. Aquí està. Els hi dono els menús, els hi dono la forma de preparar els menús, tota una sèrie de coses que els hi facilita la vida de dieta. I tothom està molt contenta. Vull dir, els tractaments, per sort, ens van molt bé. Els tractaments, la gent està molt contenta, tenim un ambient oxigen molt maco, molt proper, i el bonic i el que més em satisfà és que marxa la persona molt contenta, saps? Se sent ella, es retroba amb ella mateixa. Trobar-se bé amb si mateix és molt més important que estar bé inclús que... Aquí està. Si no en sabeu, terrible. Sí, perquè si tu no estàs bé amb tu mateix, és que no estaràs bé amb res. Agafes mal humor, contestes malament, no pots dominar. I si tu tens pau, per mi a la vida el més important és tindre pau, llavors et canvia la vida, entens més les coses, tens més sensibilitat, tot és molt diferent, tot. Jo sóc una enamorada del meu treball. Molt bé, fantàstic. Que això és molt maco, fer un treball. I sé que està rodejada de gent que també està enamorada del teu treball. Sí, tenim la sort que la gent estan molt contents i ens estima moltíssim, i ens té molta confiança. I tens una persona que ens has citat abans, que és la Patri, que crec que fa uns tractaments novíssims a la casa, perquè és l'últim aparell que heu comprat. Sí, nosaltres estem molt a l'última, al dia de tots els aparells, no? I si surt un aparell que crec que va bé, doncs el comprem. Oxigen ja disposa sempre d'X a l'any d'inversió per comprar aparells i per estar a l'última. I aquest aparell ens dona també fer un tractament personalitzat facial, coll i escot. Nosaltres el facial va des de la punta dels cabells fins aquí a l'esternón, vull dir tot. Aquest aparell, t'ho explicarà ella perquè ho sap més bé que jo, t'ho ensenyarà, i és molt maco i ens satisfà perquè fem els tractaments adequats per cada persona i les cremes també adequades per cada persona, perquè esclar, ens surt un diagnòstic que amb aquest diagnòstic ens diu exactament tot el que aquella persona té o té carència. Abans es feia el diagnòstic, però fèiem el diagnòstic visual, amb la làmpara de Buch o així, però aquest no, perquè et mira totalment tota la pell de la cara i et diu si està deshidratada, si té sebo, si té flaccidesa. Bueno, és algo preciós. Doncs anem a veure-ho. Doncs vinga, us acompanyaré. Per cert, ara anem a veure el Patri, però et volia prou moment per dir-te, aquí, quan es veu a tants llocs aquests cartells, publicitat de productes de bellesa i tal, aquí no se'n veuen. Aquí es veuen quadres, obres d'art. És que jo la publicitat no m'agrada, jo no tinc per què fer publicitat. De marques. De marques, exacte. I l'art m'agrada molt, i a més, nosaltres el que fem també és art, perquè polim a la persona, estructurem el seu cos, no? I va relacionat l'art
amb les imatges, amb tot el que tinc. Veuràs moltes fotos de Barcelona. Aquest aparell ens permet veure els nivells d'hidratació, de greix, d'elasticitat, el pH, que aleshores això ens portarà a poder prescriure tractament a casa a nivell de cremes i tractaments de cabina. Es pren a diferents punts de la cara. Exacte. En aquesta zona d'aquí es veu més fàcil. Dins de les barres aquestes blanques i blaves, les blanques serien el recomanable. Des de lo recomanable, l'ideal seria que el nivell de la persona estigués a la meitat. Com podem veure, la hidratació està molt per sota de lo recomanable, amb l'elasticitat estaria dins del que li tocaria per la seva edat, el pH també és correcte, queratina està per sobre i els porus també. Aleshores això, a partir d'aquí programaríem un tractament adequat a les seves necessitats. Exacte. Amb aquesta noia li farem un tractament d'ones de xoc. Això funciona de la següent manera. És aquest aparell que té 3 fases. Té la fase primera, que és la onda de xoc, produeix un impacte cel·lular i això el que fa és com exprimir la cèl·lula. No la destrueix, sinó el que fa és la permeabilitza i d'aquesta manera allibera la substància que passa a torrent sanguini i posteriorment és eliminat pel nostre cos de manera natural. Veu? Aquest es passa així. Que això el que va fent és anar produint aquest impacte dintre i així ens allibera el greix. Veu? I aquest provoca una vibració, com es pot observar. És més agradable i això el que fa és precisament el que li he dit, drenar. Bàsicament el que fa és drenar. Què us ha semblat? Molt bé, escolta, fantàstic. No, nosaltres intentem... Vindrem qualsevol dia, quan vulguis, l'Arnau i jo. Tu podeu venir tots dos, sabeu que sempre... Per nosaltres és un plaer venir, no solament a gravar, sinó a sentir els tractaments que fem. Per lo bo és això, no? Poder-te relaxar, sentir el confort que té Oxigen. Vull dir que quan vulgueu